Tot i que les comissions de festes majoritàriament ja saben quins materials poden fer servir a l'hora d'engalanar el carrer, els bombers aquest matí han fet una última revisió pel barri de Gràcia. L'objectiu és prevenir qualsevol ensurt i, en el cas que hi hagués algun incident, assegurar que els veïns saben reaccionar a temps perquè aquest no es faci més gran. En el cas de foc, els bombers ja saben que molt probablement trigaran més temps per arribar. Un sinistre, l'única que hi haurà és en el cas d'haver-hi el farciment o d'haver-hi unes impossibilitats, per exemple, dels vehicles d'intervenció, d'acostament fins al lloc, hi haurà una demora en la intervenció. Però és la mateixa que pot haver-hi quan s'està fent una reparació d'un carrer, etc. Un altre objectiu per als bombers és evitar les aglomeracions en els carrers engalanats. Per aquest motiu, han fet recomanacions en la distribució dels decorats per crear rutes dins dels mateixos carrers que, en cas d'una emergència, haurien de facilitar l'evacuació.